Tampoc està tan malament. Oi, David Checa? Sí, m'has agafat bevent T'he pillat bevent aigua. Bueno, noi, justament, és la porto teva tota hora. la tarda sense beure aigua, I just que em preguntes, estic bevent. T'agrada la fama? Molt. M'agradaria tenir-la. Anem cap a Ana Mena. Oh! T'agrada? La coneixies? Sí, no l'havies preparat la cançó de... Ai, mira. Ara. De David Checa. Ponme algo de música ligera porque Ei, t'agrada, Sí. T'ha enganxat, A més, canto molt com ella, mira. A veure? Ponme música ligera porque desayuno muy fuerte, me comió 3 bollicaos. Però d'una cosa, pot ser que tinguis un to semblant? Sí. Fiques el to, És molt fort, Que de veritat, que sóc un molt bon imitador, jo. Ojo, Bueno, les imitacions, millor pel matí. Vale. Vale. Sé que és lleig començar parlant d'un artista referint-se al seu nòvio. És lleig. Sí? El que passa que he vist una entrevista que van fer a un canal de televisió, que no sé si puc dir canals de televisió, que no siguin... Radio Falfes no tenim tele. Twitch sí que teniu. Sí. Que a vegades no, hi ha retransmissions, però televisió no. Bueno, el fet és que Ana Mena va anar a un programa i es va posar a parlar italià i dic, ostres, per què parla italià si és andalusa, no? És de Màlaga, sí. I es veu que té un nòvio que juga al Milan. Juga al Milan, s'ha dit pel Real Madrid. No ho sabia jo, això. Brahim Díaz es diu. Hòstia, m'impacta perquè no sabia que tenia parella. Què fa una persona com jo al veure que el nòvio és futbolista? Què? Mira la mitja al FIFA. He mirat que si és bo o dolent, bàsicament. Clar, perquè dic, potser és el típic plata de 50. No, el tio té 78 de mitja. Normal. Bé. Bueno, correcte. No és per fitxar-lo, evidentment. No l'agafaries, però no està malament, no està malament. Brahim Díaz. A l'investigar Ana Mena me n'he adonat que té una crisi d'identitat. Espero de tot cor que els menes no s'ho prenguin malament. Però... és curiós dir-se Mena, de cognom. Sí, és curiós. Però és el seu nom real, Sí, no és artístic, es diu Ana Mena de debò. Sí. Té una crisi d'identitat i et porto 3 punts únicament pels quals... Però amb això ja tindràs suficient. Vale, 3 punts per la crisi d'identitat d'Ana Mena. És andalusa d'Estepona, però molt andalús. Sí, però quan canta l'accent s'evapora. És molt fort, això, és veritat. Sí. No saps molt bé d'on ets, Anna? Què passa? Primera qüestió per la que té problemes d'identitat, Ana Mena. Número 2. És que hi ha gent que es pensa que és italiana, directament. Em sorprèn que tu sàpigues que sigui de Màlaga. Ah, sí? Hi ha gent que es pensa que és italiana? Sí, perquè com fa tantes cançons en italià i tal, i aquestes coses. Veus? Això no ho sabia. Vale, fa cançons en italià? Un montón. Ah? Com bastantes cançons en italià. Tantes no farà si no n'he trobat cap. Sí, segur que sí. Més dades de l'Ana Mena? Quan està sobre de l'escenari fa coses una mica il·lògiques. És a dir, les seves paraules no van amb els seus gests. Què vols dir amb això? De cop... És els concerts i els videoclips també. És com que de cop somriu i de cop està trista, o diu una frase com, per exemple, me metiste los cuernos, i ho diu amb un somriure. És molt estrany. Sí, això no et quadra, tu, Tu saps, coneixes Esperanza Gracia? Sí, home, i tant, la tarotista, no? De Telecinco. Sí, si algo que te perturba, que no sé què, que fa gestos molt... Doncs és una mica això, et dona aquesta sensació... De tarotista. Una mica pertorbadora. Vale, això t'ha pertorbat, Ana Mena? Sí, no, em sembla que a nivell d'actuació, insisteixo, que no s'ho prengui malament ningú, però a nivell d'actuació la veig fluixa. Que ho diguis tu vol dir que és preocupant, Sí. Tu saps que jo vaig estudiar per sector? Ah, sí? Sí, i no va en broma. I va anar bé, o no? Bueno, no. M'has vist actuar a algun lloc, estic aquí amb tu. I una dada més d'Ana Mena? Fa moltes col·laboracions i segur que m'equivoco amb els noms, però tenim aquí. Ha fet amb Nil Moliner, és que coses molt ràndoms, Rocco Hunt, que no sé ni qui és. Rocco Hunt. Vale. Sean Kang no sé què. No, aquest ni idea. Fred de Palma. Sí. De Ono. Juan Magán. Sí. Rangel. Carlos Baute. Becky G. Tens problemes? No saps estar sola, Anna? És veritat que poques cançons sola té, Clar, què passa, Anna? Tens por d'enfrontar-te al buit que deixa sentir el desert emocional? Però potser són ells que van a ella, Això no ho saps. No ho sé, però en qualsevol cas jo li diria, si m'està escoltant, que segurament que sí, que Carlos Baute no és la solució per omplir un buit existencial. Mai Carlos Baute és solució. I Omar Montes menys, crec jo, Sí.
I ja està, jo crec està. que podem ajudar-la amb el hashtag HelpAnna, Sí? que no ho ficarà absolutament ningú per Twitter. No. Nota d'Anna avui baixa, no entenc? Li he ficat un 7,8. Saps per què? Digue-ho. Però tu Sí, ho sé, sí. Perquè és el rating que té en el FIFA. És la mitja del seva nòvio, parella. l'he ficat una coma 7,8. i cap endavant. David Checa, fins la setmana vinent. Gràcies, maco, una abraçada. Estàs al backstage de Flashback.